L'Estefa és una jove gaditana que fa poc més d'un any que viu entre Andorra i Tarifa, la seva ciutat natal. D'entre tots els seus hobbies, un d'ells són les manualitats. Cada vegada que descobreix una cosa nova que pot fer, l'explota fins al màxim i l'aprèn fins gairebé a aconseguir-ne la perfecció. A part d'estudiar català, aquests darrers mesos els ha dedicat i els dedica a practicar i fer drapet, entre altres coses molt creatives, i a perfeccionar el seu blog que es diu Santa Paciencia, un blog que té només 2 mesos de vida i ja acumula multitud de visites. Jo sempre he fet coses així, de treballs manuals, i perquè, clar, a casa meva, la meva àvia, la meva mare cosien, teixien, pintaven, feien de tot. I clar, jo des de petita ho feia, ho veia i clar, també participava, no? Per conseqüència d'un accident d'esquí, fa 2 mesos, havia de fer molt de repòs. Doncs estava molt avorrida i a casa no sabia què fer i mira, doncs he posat tot això que jo sé fer o que estic aprenent ara mateix i he creat el meu blog, que es diu Santa Paciencia, per la paciència que he de tenir per estar així i també perquè els treballs que faig són una cosa que has de fer-les amb una mica d'amor i de paciència, no? L'Estefa és molt habilidosa i creativa, però la tècnica de tot el que fa l'ha après de forma autodidacta a través d'internet. I és que ella és una persona molt activa a les xarxes socials, sobretot les que tenen a veure amb la fotografia. Per ella, la plataforma social Pinterest és una finestra al món amb moltes possibilitats. Al seu perfil ja té més d'una trentena de taules temàtics. Vaig començar al Pinterest una mica fent tableros per mi, personals, de roba, perquè m'agraden els blogs de moda, de decoració, de cuina, que m'agrada molt la cuina. Doncs vaig començar per aquí i al principi vaig començar amb el washi-tape, al raïs de la decoració. Clar, coses decorades amb washi-tape, vaig crear el meu tabler i després del washi-tape, no sé per què, em vaig trobar amb el trapillo. I de sobte, que cosa més maca, què serà això? I una amiga meva em va dir, això és trapillo. Trapillo, què és? Sí, doncs el trapillo és restos textils i tal, i es fan com un ganxet, un ganxillo i tal. I vaig començar així, però clar, després del Pinterest a l'Instagram, que m'agrada molt, perquè com al principi feia servir el Facebook molt i ara ja com que és una cosa que ja no m'agrada molt, vaig passar a l'Instagram. Soc més activa a l'Instagram que al Facebook. He de dir que jo ho vaig aprendre per internet tot, videotutorials, com fer trapillo, els punts bàsics del ganxillo, del crochet, i veient tutorials és com jo lo vaig aprendre, no? I al meu blog vaig començar així. Tenim des de trapillo, decoració de casa, perquè jo pinto les parets o el que sigui. Ara el trapillo es transforma en coses de roba, complements, coses per la llar, o sigui, de tot. També, què més podem... tinc una col·laboradora que es diu la Pastora Moya, que és de Tarifa també, és una noia d'ahir i que de vegades me manda coses que ella fa, que les fa superbé, normalment de transformació de coses de casa, de decoració, i també té la seva secció que es diu el Rincón de Pastora. Tot està relacionat amb la creativitat i els treballs manuals. Penso que si et dona bé fer coses així, al final toques tot. També el món Blythe. El món Blythe, que no n'hi ha gaire gent que sàpiga què vol dir. La Blythe és una nina que ara es comercialitza al Japó, però l'origen és dels Estats Units. I l'any 72, es va crear allí als Estats Units i què va passar? Que com és una nina molt inquietant, amb un cap així de grams i uns ulls així que tornen de color i tal, a les nenes les dava por. Clar, doncs no va tenir molt d'èxit
i es va deixar de fabricar, però quan van passar 25 anys de la seva iniciació o fabricació, ja la patent va estar lliure i doncs els japonesos, que els agraden molt aquestes coses, doncs van agafar la patent i la van començar a crear per adults. És una nina de col·lecció per adults. Watching their daughters building cars and living in the USA. Oh, I keep up with changes, see how the children run. Jo tinc una perquè la meva mare l'agraden molt les Blythe i té un blog també que posa algunes cosetes de la Blythe, que es diu Un toque de sol, perquè es diu Sol ella, i me la va regalar l'any passat per al meu cumple i clar, la va demanar al Japó. Ella ara té tres nines, va fent col·lecció. I a mi el que més m'agrada de les nines és fer-le fotos. I és una cosa també, penso, especial i que no tothom la coneix i, no sé, també tindrà el seu raconet al meu blog. Santa Paciencia, si té una cosa diferent als blogs que hem vist fins ara, són els vídeos que hi penja l'Estefa cada dimecres. Amb aquests vol ensenyar la tècnica del drapet a les seves seguidores, i és que per ella, el món blogger, combinat amb la seva capacitat de crear coses amb les mans, l'han fet reinventar-se i pensar en una idea de negoci. El videotutorial ho vaig fer perquè jo he après ho aprendre el ganxillo i tot amb tutorials a YouTube o al Vimeo. I clar, he dit, què puc fer? Qui puc donar-li jo al meu blog perquè la gent vulgui visitar-lo? Perquè internet és un univers tan gran que per què han de visitar-me, no? I jo vaig dir, doncs bé, el que faré és ensenyar, perquè està superbé que jo ho faci i que diga, mira que bonic, però si jo puc ensenyar-te, tu podràs fer-ho i em seguiràs segurament més. Además, el trapillo siempre se puede lavar y se puede planchar. Doncs això dels videotutorials vaig provar el primer, que era superfàcil, que era com teixir amb una pulsera amb els dits, i de sobte les visites es van multiplicar, però una passada. L'entrada més visitada ara mateix és el videotutorial de la setmana passada, que és el com fer una cartera de mà de trapillo. Això va ser el pic més alt de tota la gràfica, no? I això em dona pistes, perquè el que la gent més l'agrada són els videotutorials. Avui ha sortit el següent, que avui era com fer un mantel de trapillo individual o un bajo plato, i a veure avui com va, però sí que això te dà pistes i ja estic veient que el camí va per ahí. Possiblement després podem fer curs, com es diria, presencials, donar curs petits a la gent perquè sapiguen teixir o qualsevol cosa, o inclús fer una botiga online. Ara tot el que tingui ahí són encàrrecs de les amigues i tal. Doncs estic veient, ara veu que sí, que això pot ser un negoci també, doncs a poc ja verem a on us lleva la Santa Paciència.